Bon dia, un dia més. Estem aquí per fer un altre webinar. Avui ens acompanya el Francesc Esteve. I bé, simplement recordar-vos que aquesta sessió serà enregistrada i que, com sempre, doncs, teniu aquí tota la informació sobre la protecció de les vostres dades personals. D'acord? Si voleu més informació, que sapigueu que també ho teniu a l'aula de webinaris. D'acord? I res més, moltes gràcies per participar i José Miguel, quan vulguis. Moltes gràcies, Tània. Bon dia a tots, totes. La veritat és que per mi és un gran, gran plaer tenir com a conferenciant a la nostra universitat al Francesc. Més que res perquè ha estat un company nostre, encara és company nostre, evidentment, perquè la distància mai fa desconnectar d'aquesta manera. Ha estat professor nostre al Departament de Pedagogia a la Universitat Rovira i Virgili i ha col·laborat molt amb nosaltres i, bueno, te echamos de menos. En tot cas, comentar-vos diverses coses d'ell. Ara mateix és professor ajudant doctor del Departament de Pedagogia i Didàctica i comissionat de la rectora per a la coordinació del gabinet i l'impuls digital de la Universitat Jaume I de Castelló. I evidentment, el doctor internacional en tecnologia educativa per la nostra universitat. De fet, va obtindre en nosaltres el Premi Extraordinari de Doctorat. Ara és membre del grup d'investigació en ensenyança, aprenentatge i tecnologia, GREAT, també de la Universitat Jaume I, i es publica molts articles, llibres, capítols de llibres, i a més és revisor de diferents revistes científiques internacionals i avaluador de projectes I+D, de l'Agència Estatal d'Investigació i del Netherlands Organization for Scientific Research. En tot cas, és membre a més del Scientific Advisory Board 2020 de la Open Research Europe de la Comissió Europea. Per tant, el seu currículum és brutal i, a més, ens parlarà de, evidentment, coses que domina molt, molt i ens pot fer moltes, moltes aportacions. Com ja sabeu, ara, en la situació de Covid en la que estem, hem de continuar l'activitat docent de manera híbrida. Per tant, l'avaluació és un dels aspectes que més està afectat i suposa una de les majors preocupacions pels docents i pels alumnes. Per tant, l'objectiu d'aquest seminari és abordar, reflexionar sobre la necessitat d'adaptar l'avaluació de manera senzilla i efectiva a aquesta situació nova. Per tant, Francesc, quan tu vulguis, pots començar. Jo aniré prenent nota de les preguntes que voleu fer a través del xat per al final de la sessió, que durarà uns 45 minuts, poder transmetre-la. Però, en tot cas, al final també podreu fer preguntes i fer-li qualsevol tipus de plantejar-li qualsevol tipus d'aclariment, dubte al Francesc. Moltes gràcies, Francesc, i endavant. Doncs moltes gràcies, José Miguel, per les teves amables i carinyoses paraules. No sé si veieu la presentació. Sí, es veu correctament. Sí, perfecte. Sí, sí. Gràcies, Tània. Bé, en primer lloc, doncs, bon dia a totes i a tots i moltíssimes gràcies a la Universitat Rovira i Virgili, com deia José Miguel, també la meua casa en la que tant de temps i coses bones han passat i que, tot i ara la distància especialment marcada per la pandèmia, doncs, tants col·legues tinc allí. I gràcies també a l'IFCE, José Miguel, Manel, per la invitació. Moltes gràcies per haver considerat que tenia alguna cosa interessant a comentar, tot i que la vostra universitat i els programes que també has comentat teniu tots els experts, igual que abans veia gent de l'SRE i demés, que tant de treball feu i tant de coneixement teniu també en estos camps. Bé, per a mi és un plaer, també un repte, abordar un tema, com deia José Miguel, tan interessant però també tan rellevant i tan complex com el que és l'avaluació. Espero almenys introduir algunes idees i algunes reflexions per a comentar i per al debat. I el que també he tractat és d'aportar alguns documents, algunes referències, les tindreu en la presentació, que després la compartiré amb els organitzadors i que també he penjat ja al meu blog, per si algú la vol anar veient o descarregant.
Perquè crec que molts d'aquests documents teniu molt més material, més enllà de la xerrada que ara farem. La meva idea és estar parlant d'uns 40 minuts, més o menys, i després preguntes, comentaris, crec que serà el més enriquidor. He estructurat la intervenció en aquests quatre punts. Els dos primers serien uns punts més introductoris, per tal de centrar alguns conceptes, alguns d'ells més bé panoràmics, per situar el context de la xerrada, i després ja introduir el tema de l'avaluació, i en concret de l'avaluació en línia. I en el punt 3 ens centraré en parlar en instruments d'avaluació que poden ser adequats en aquesta modalitat en línia, així com estratègies d'un tipus individual que podem fer servir en les nostres assignatures, al igual que d'un punt de vista més també institucional. I per últim, algunes reflexions, algunes idees per a incitar el debat i per a que puguem després comentar. Bé, sí que m'agradaria, tot i que segurament doncs és una obvietat, començar dient que vivim en una societat marcadament digital. Crec que ahir no desperta cap novetat. Una societat en la que vivim rodejats de pantalles, apegats a pantalles, més enllà d'aquests mesos, ja quasi un any, de pandèmia, no? Sinó que ja en els últims 10, 15 anys, la proliferació de tecnologies és bastant important, no? I això també en la nostra tasca com a professorat es veu en el nostre dia a dia. Això de col·laborar amb col·legues no és d'ara, de pandèmia, col·legues que estan en qualsevol part del món, o comunicar-nos amb els nostres estudiants a través del campus virtual, fer videoconferències, ara que tantes videoconferències fem, etc etc. No? I això, que ho fem en una tasca investigadora, també s'ha anat permeant en la tasca docent. Si veiem algunes dades d'informes, d'aquests informes que també d'una manera panoràmica fa, doncs, per exemple, la CRUE a nivell estatal, veiem que les tecnologies han anat permeant les aules universitàries. Els deberes que cada vegada doncs, estan més introduïdes als nostres campus. Tenim campus virtual pràcticament en el 100% de les assignatures. També aquestes tecnologies doncs, formen part de les nostres aules. També els nostres alumnes, fa relativament poc, ho comentava amb algun company, com cada vegada és més habitual veure pantalles en les nostres aules. No? Una cosa que no era tan habitual, com els alumnes doncs, entren a l'aula, encenen el seu ordinador, tablet o el que sigui i se fiquen a treballar moltes vegades de manera col·laborativa amb altres. I tot això, que òbviament doncs, no dic res nou, encara s'ha vist més agreujat per la situació de pandèmia que estem vivint. És a dir, va arribar març de 2020 i en el millor dels casos doncs va passar tot a ser online, a fer tutorials, a fer manuals, a fer webinars. Imagine que a la gent de l'ICE, de l'SRE, doncs tot això els sonarà molt perquè bueno, doncs també així en el Centre d'Educació i Noves Tecnologies, en aquests serveis dedicats a la formació de professorat, doncs han treballat com a bojos doncs, intentant salvar aquesta situació, no? I, bueno, més o menys, com hem pogut, doncs hem anat donant resposta. Però sí que en aquests últims mesos hi ha una sèrie de paraules que han anat calant, que han anat introduint-se als mitjans de comunicació, a la nostra parla, als nostres documents de les universitats, a aquestes directrius que hem donat moltes vegades des de dalt per a estructurar una mica això, que és de veres que la gent que ens dediquem al món de la tecnologia educativa doncs ja forma part o formava part del nostre dia a dia, però que ara ha anat permeant a altres àmbits. No? Estos són alguns titulars de notícies que veia pels mitjans i que introduïxen algunes d'aquestes paraules que s'han fet tan comuns en els últims mesos. Des d'educació digital i a distància, que són segurament més clàssiques, a paraules com models blended, models mixt d'ensenyament semipresencial, a paraules que s'han ficat molt de moda, tipus high flex, models d'estos híbrids, que després comentaré alguna cosa per tal de situar-los també i agafar un poc la perspectiva. En 2015,
Tony Bates, un de, segurament dels més grans experts en el món de la tecnologia educativa a nivell internacional, va publicar este manual, que vos el recomane. Està publicat en 2015, però crec que se va actualitzar en 2018 i 2019. Està publicat en internet de manera oberta i gratuïta, podeu entrar. És una espècie de bíblia de la tecnologia educativa, on situa molts d'estos conceptes que tan de moda s'han ficat avui dia en els nostres campus, no? A més, pues, sí, en el cas de la URB, com abans comentàvem, teniu un màster en tecnologia educativa que té molta tradició i molta gent experta darrere d'ells que porten molts anys fent-lo a distància, però tant la URB com la UGI són universitats tradicionalment presencials en la que molts dels nostres graus, sí, segurament cada vegada s'havien incorporat més les tecnologies, però no teníem estos procediments tan treballats, no? I a partir d'este llibre i a partir d'alguns altres informes vam tractar de sintetitzar i d'organitzar algunes d'aquestes paraules que s'han ficat, com deia abans, de moda, no? Una de les més clàssiques seria ese e-learning, que al final això de e-learning, bueno, seria aquest aprenentatge totalment en línia, on tots els procediments de comunicació, d'interacció, de compartir els continguts o de distribució d'aquests continguts, doncs passen a distància, passen per internet, ja siga d'una manera síncrona o d'una manera asíncrona. A continuació, el segon concepte, el Emergency Remote Teaching, docència no presencial d'emergència, seria un altre concepte diferent a l'e-learning, però és realment el que hem fet durant aquests mesos, i la docència no presencial d'emergència. Què vol dir això? És una substitució del que abans fem d'una manera presencial a una manera totalment en línia, però d'una manera sobtada, no? D'una manera sense una planificació, sense un disseny previ. Quan parlava d'e-learning, en els contextos, per exemple, als Estats Units, al Canadà, on tenen molta tradició d'això, n'hi ha molta gent que se dedica a donar suport a això. Per exemple, n'hi ha una figura que normalment als nostres territoris no és tan habitual, que són els dissenyadors instruccionals, que donen suport a tractar de dissenyar aquests processos d'ensenyament i aprenentatge, també d'avaluació, que ara parlaré, pensat ja en una modalitat en línia. Però el que han fet no ha sigut això, no ha sigut un disseny planificat, pensat, sinó ha sigut una docència, com diuen alguns autors, no presencial d'emergència. Després trobem altres conceptes, l'aprenentatge híbrid o semipresencial, que al final és una cosa mixta, on combinem una docència presencial amb una semipresencial. En el meu cas, per exemple, en el primer semestre, en el graus d'educació, que era on jo principalment donava classe, fèiem una docència híbrida, és a dir, les classes de teoria, on està tot el grup, els 80 alumnes que tenia, eren totalment online, a través d'un sistema de videoconferència com aquest. Nosaltres utilitzem el Google Hangout, però que seria aparegut al Teams que feu servir així. Mentre que les classes pràctiques, amb xicotets grups, les fem de manera presencial. I això era el muntatge que hem fet en la nostra titulació, que pot ser diferent a altres titulacions o a altres universitats. El Flipcast Classroom, que trobem també a la diapositiva, al final no deixa de ser una manera concreta d'aplicar aquest blended learning. Segurament ho coneixeu, en els últims 10 anys també s'ha popularitzat això del Flipcast Classroom, que no deixa de ser doncs, que el professorat prepara una sèrie de píndoles de ja siguen en vídeo, ja siguen en àudio, una sèrie de lliçons que l'estudiantat ha de revisar, ha d'escoltar, ha de veure abans d'anar a classe, i les classes se converteixen en una altra cosa, en unes classes més actives per a treballar en tallers, per a resoldre exercicis, per a fer debats, no? I però prèviament han d'haver vist aquesta sèrie de lliçons per tal de fer activitats a classe. I finalment, este que abans deia que s'havia popularitzat, aquest model High Flex, que és una construcció, dice, entre aprenentatge híbrid i aprenentatge flexible. I al final, ahir, n'hi ha, d'alguna manera, les activitats s'ofereixen de les dues maneres. I és el propi estudiant el que tria, no? El que el pot optar per una forma més híbrida, per una manera més flexible i veure-seu quan ell ho considera. També
s'ha fet prou comú en algunes universitats, especialment en universitats ja tradicionalment en línia. Bé, totes aquestes modalitats, segurament, i així Tony Bates ho planteja, podrien situar-se en aquest continu on va des d'un model totalment presencial, totalment face-to-face, on la tecnologia segurament pues, n'hi ha poqueta, i podríem veure les nostres classes tradicionals, on sí, n'hi ha alguna part de tecnologia, però no és massiva. A l'altre extrem, on pues, segurament trobaríem una educació a distància on és 100% en línia. I pues, en aquest continu podríem situar moltes de les nostres propostes. No sé, ara mateix en la URB, en quin moment esteu, no sé si depèn de les titulacions, de les facultats, etc., però entenc que ens podríem situar per ahí. I bé, seguint amb alguns dels conceptes, el manual este que teniu en la presentació, el manual de docència universitària, que es va publicar per Octaedro, que està en obert també per internet, n'hi ha un capítol de Manuel Area, també expert en tecnologia educativa, que diu, no? N'hi ha molta gent que fa molt de temps que està treballant això de la docència semipresencial, docència en línia, i diu que aquest tipus d'ensenyament es basa principalment en metodologies actives, en un aprenentatge actiu, on l'estudiant és el qui regula el seu procés d'aprenentatge, no? És un aprenentatge evolutiu, és un aprenentatge basat en aquesta autonomia. És a dir, això és el que tradicionalment és o hauria de ser aquest ensenyament semipresencial o totalment en línia, quan normalment ho fem, per exemple, en èpoques de màster, no? Màsters, com abans diem, que fa molts anys que ja tenen aquesta trajectòria de fer-les online. Val, després recull alguna d'aquestes idees. Anem ja al tema d'avaluació. Com dia abans, avaluació és un tema complex. A mi me passa prou la paraula avaluació com amb la paraula qualitat. He estat en alguns seminaris, jornades d'aquestes d'Ameca i companyia, on hem passat tot un matí intentant definir què és això de qualitat. I en avaluació me passa un poc igual. I crec que al final totes i tots tenim en la ment què és això de qualitat, que cada un tindrem alguns matisos, però no diferirà massa del que tenim en aquesta ment entre tots i totes, no? I en avaluació passa una mica paregut. És de veres que la gent que ens dediquem a l'educació, en pedagogia, entenem això de l'avaluació, com diu el mateix títol de la professora Neus Sant Martí, que avaluar i aprender un únic procés, no? És a dir, que l'avaluació és part intrínseca d'aquest procés d'ensenyament i aprenentatge. No és una altra cosa, no és jo faig una cosa a classe, que és això de donar classe, procés d'ensenyament i aprenentatge, i bueno, quan s'acaba això, després pues, fica l'examen tradicional. No, no. Avaluar és part d'aquest procés d'ensenyament i aprenentatge i, per tant, quan dissenye aquest procés d'ensenyament i aprenentatge, he d'anar prenent certes decisions per tal d'integrar i ser procés d'avaluació. Neus Sant Martí va publicar en 2020 aquest llibre, ha escrit moltíssim i sap moltíssim sobre el tema d'avaluació. Diu, la paraula avaluació té molts significats, finalitats diverses i, sobre dir-ho, maneres de portar-lo a la pràctica molt variades. I una altra de les idees que m'agrada, diu, canviar l'avaluació exigís un canvi profund quant a idees, pràctiques i emocions que estan molt arrelades socialment. Això crec que és una de les coses que ha anat aflorant estos mesos quan s'arrimava, s'apropava l'avaluació, almenys en la nostra universitat i pel que he vist en altres universitats també, no? És a dir, i sa resistència a uns de canviar l'avaluació, per què? Pues perquè està arrelada a certes pràctiques i especialment a certes emocions que són molt difícils de moure, no? Després també tornem a això. Un esquema que me pareix molt útil i molt clar per a
entendre les modalitats d'avaluació és el que proposa Susana Olmos de la Universitat de Salamanca, a partir d'altres autors, de Pepe Tejada i de més, que diu podem entendre l'avaluació des de diferents criteris. Si parlem de l'avaluació en funció del moment, podríem estar parlant d'una avaluació inicial, val? En un moment inicial, o d'una avaluació continuada al llarg de tot aquest procés d'ensenyament-aprenentatge, o d'una avaluació final. Ahí estaríem parlant del moment on es produeix aquesta avaluació. Per contra, si parlem de l'avaluació en funció de la finalitat, podríem parlar d'una finalitat formativa. Una finalitat formativa, segons paraules de Neus Sant Martí, és una avaluació que té sentit per a la persona que està patint, entre cometes, aquesta avaluació, no? Que és, d'alguna manera, en paraules de Neus Sant Martí, que és gratificant, perquè te dona pistes de com vas. I, per altra banda, també podem entendre l'avaluació doncs, des d'un punt de vista sumatiu. És a dir, jo faig un procés d'ensenyament-aprenentatge, tinc tres parcials i la nota final és la mitjana dels tres parcials. També podem entendre l'avaluació des d'un punt de vista normatiu o criterial. Al final, quan avaluem, el que estem fent és relacionar la informació que anem recollint d'una determinada realitat, no és la realitat, és la informació que anem recollint sobre aquesta realitat i anem prenent una sèrie de decisions, normalment amb algun marc de referència. En un tipus de vista normatiu, aquesta avaluació, al final, les diferències estan marcades per la comparació entre els alumnes d'un mateix grup. És a dir, doncs, el que aconseguís una persona, d'alguna manera, se compara amb els resultats de l'altre grup. Mentre que en una avaluació de manera criterial, l'avaluació o aquesta informació és comparada amb uns criteris, amb uns estàndards, amb unes regles que he prefixat d'abans, que poden ser públiques, que poden ser compartides amb les persones que formen part d'aquest procés d'avaluació. Algun més, i passe directament a parlar de tema d'instruments. També podríem entendre l'avaluació doncs, segons els agents que participen, segons el paradigma, segons la funció. En quant als agents, doncs, sí, puc parlar d'una heteroavaluació, que seria l'avaluació tradicional que habitualment fem, no? Heteroavaluació, profe sobre els seus estudiants o un expert sobre un tribunal, sobre una persona que s'està avaluant. Podríem també parlar d'una avaluació de coavaluació, que seria una avaluació entre iguals, igual que doncs, quan passem un procés d'una avaluació d'un paper, que ens avaluen entre iguals, també ho podríem fer a classe entre companys, no? I moltes vegades segurament heu dissenyat, després crec que estaria bé compartir com vos va en algun tipus d'estos de procediments d'avaluació, o una autoavaluació, on recollim informació útil del propi alumne afectat, no? Com ho ha vist, quines coses ha fallat, o fer una reflexió sobre el seu procés. Això, òbviament, ho podem conjugar com després anirem veient. I bé, tornant al manual que abans dia de docència universitària, en un altre capítol de Elena Cano, que parla específicament d'avaluació contínua, una avaluació molt adequada segons aquests autors, també segons Manuel Area, quan estem parlant d'avaluació en línia. I quan parlem d'avaluació continuada, Elena Cano diu que ha de tindre dos principals funcions. Una funció que és formativa i una funció que és formadora. Funció formativa es refereix que ha de donar, que ha de proporcionar al professorat informació útil que li permeta poder prendre certes decisions. Mentre que aquesta funció formativa, formadora, està pensada en l'estudiantat, que li doni a l'estudiantat informació també per a prendre decisions, per a autorregular el seu procés d'ensenyament-aprenentatge. Per tant, aquesta avaluació continuada no només té sentit, no només és un moment, no només és de manera contínua i tres parcials i li donem la nota al final, sinó que ha de tindre, hem d'anar pensant que tinga aquestes dues funcions, formativa i formadora. Seguint amb això,
clar, estem en un moment, des de ja fa uns quants anys, que parlem d'espai europeu d'aprenentatge o d'ensenyament superior, on parlem que avaluem i treballem a la universitat principalment competències, no només coneixements. M'agrada una figura de Vicks que diu, clar, i així Elena Cano també ho remarca en el seu capítol, que la nostra avaluació ha de ser coherent amb allò que volem avaluar, amb els resultats d'aprenentatge, amb allò que volem aconseguir, no? I, per tant, necessitem tindre procediments, com abans diem, d'una avaluació formativa i formadora, que això ho permeten, així com instruments i activitats que generen aquests resultats d'aprenentatge. Bé, simplement, abans d'entrar ja al tema d'instruments i estratègies, n'hi ha un informe fa uns anys, de 2009, que va publicar ACU, que crec que és molt interessant, diu Guia per a l'avaluació de competències. I clar, ahí situa, el podeu trobar, sí, el que volem fer és avaluar coneixements, continguts, segurament hi ha uns instruments que són més adequats per a això, mentre que si volem avaluar un altre tipus d'aprenentatge, habilitats, actituds, competències, segurament hi ha instruments que ens permeten evidenciar aquests resultats d'aprenentatge. En aquest mateix informe hi ha una altra figura, me pareix també interessant, que situa, bueno, doncs, ells ho fiquen així en aquesta jerga, no? D'avaluació del segle XX, avaluació del segle XXI. Val. En aquest punt central doncs, situen instruments que serien segurament més adequats per a avaluar continguts, per a avaluar coneixements, mentre que n'hi ha uns altres instruments que segurament ens donen més informació per a avaluar un altre tipus de resultats d'aprenentatge. Bé, vaig al l'apartat 3, són i mitja, ok. 15 minuts. Bé, simplement, n'hi ha alguns instruments que, òbviament, ja els coneguem i que els utilitzem habitualment, sobretot en ensenyament presencial, i que també tenen certa potencialitat en ensenyament online. Els qüestionaris és un d'ells, que és segurament els més utilitzats en l'avaluació presencial. No sé si és el que més ens agrada, però també el podem fer servir en una avaluació en línia. N'hi ha molt escrit de tipus de preguntes que podrien formar part d'un bon qüestionari. O, per exemple, consideracions pedagògiques, ara tornaré a això, que hauríem de fer-nos a l'hora de dissenyar un bon qüestionari. I no sempre les mateixes instruccions ens poden valdre per a un ensenyament presencial que per a un ensenyament a distància. Són coses que hauríem de prendre certes decisions, com segurament hem vist en estos mesos. Estos autors també situen i diuen, bueno, estos qüestionaris els puc utilitzar en funció del moment on el vulgui utilitzar, no? Pues, ens valen dissenyats d'una determinada manera per a, en un punt inicial, amb una finalitat diagnòstica per a donar-nos informació sobre una cosa, d'una manera continuada amb aquesta intenció formativa o d'una manera final pues, amb una intenció sumativa. Instruments o ferramentes, eines, n'hi ha moltes. Moodle, que entenc, que sé que és l'eina que utilitzeu com a campus virtual, ens permet generar qüestionaris. I a més, Moodle és una ferramenta molt potent. No sé si sempre la coneixem o si coneixem totes les potencialitats que té Moodle. Sé que l'SRE fa grans manuals, vídeos, webinars per contar les possibilitats de Moodle, no? I crec que és una molt bona ferramenta per a dissenyar aquest tipus de qüestionaris. N'hi ha altres, des del Google Forms, en el que també podríem fer la funcionalitat de qüestionari, o altres que a lo millor són d'una manera més social, però que per a una avaluació continuada, per a utilitzar-los també per a fomentar la participació en una classe, per exemple, ens podrien valdre. Volia ficar així este enllaç a un document que el Centre d'Educació i Noves Tecnologies d'ací de la UGI va estar treballant en estos mesos previs a l'avaluació del semestre passat per tal de donar molta informació sobre com fer un bon qüestionari. Està obert i està en línia. I en aquest document trobareu tant consells tècnics de com fer en l'aula virtual, el Moodle, un bon qüestionari, a consells més de tipus pedagògic.
És a dir, com fer bones preguntes. I ahir van eixir molts dubtes que, òbviament, tenim, no?, quan intentem traslladar un qüestionari a un model online. Per exemple, des de la redacció de l'ítem, o quin pool de preguntes, quin número de preguntes hauria de tindre, o és adequat que puguen tornar enrere o que no puguen tornar enrere. Recomanacions pedagògiques també les trobareu en este document, així com aspectes a tindre en compte que diu ahir per a alumnat amb necessitats educatives especials o situacions diverses que tenim. Perquè, com dia abans, estàvem en una situació d'emergència, no? I, per tant, també hem de tindre en compte algunes d'aquestes consideracions. Bé, un instrument de qüestionari, un altre instrument són les rúbriques. Rúbriques, imagine que tots i totes heu escoltat parlar, molts de vosaltres segurament ho utilitzeu en classe. Al final, una rúbrica és, com diu ahir, un instrument amb la finalitat de compartir uns criteris. Compartir aquests criteris amb el propi estudiantat. Per a què? Per a que autorregulen el seu aprenentatge, per a que els doni feedback. Una de les característiques, més endavant mencionaré un moment, una de les característiques més rellevants de l'avaluació en línia és, i de l'avaluació continuada, és el feedback. Si volem fer una verdadera avaluació continuada, no té sentit, doncs, tres parcials, li donem la nota final i ja està, sinó la importància del feedback. I, clar, moltes vegades diem, ja, però és que jo tinc 80 alumnes. Doncs, per exemple, una rúbrica és un instrument que pots compartir en el teu campus virtual on el propi alumne és el que va directament a la rúbrica per a autorregular, per a saber com va en un determinat moment. Un exemple. En una de les meves assignatures els fem crear un blog. Un blog on ells van treballant els continguts principals de l'assignatura i ho van reflexionant, afegint comentaris, afegint material extra. El que hem fet ha sigut crear una rúbrica, dissenyar una rúbrica on hi ha una sèrie d'indicadors des dels aspectes de contingut a aspectes més formals, visuals o estètics, a aspectes també de periodicitat. I ahir, si volen saber com va el seu blog, poden acudir directament a la rúbrica per tal de tindre un poc de feedback automàtic, feedback directament de la rúbrica, per a aquesta part de l'assignatura. També n'hi ha ferramentes online, com per exemple aquesta que menciona així, Corrubrics, és un complement per a les fulles de càlcul de Google, que el que permet és automatitzar aquestes rúbriques i, per exemple, al professorat li és prou senzill i ràpid avaluar els seus alumnes a través d'una rúbrica o fer processos de coavaluació. Pots generar, per exemple, percentatges de, doncs, això és una avaluació meua com a expert dels alumnes. Després, ells se coavaluen entre ells i tenen també un procés d'autoavaluació. Tot això contra una rúbrica, contra la mateixa rúbrica, i en ferramentes ahí sí ho pots sistematitzar de manera prou àgil. Bé, un altre instrument, les proves orals. També són instruments d'avaluació que hem fet servir des de sempre i que ara en ensenyament en línia també tenen moltes possibilitats i que també fem servir, no? Pues, i aquestes proves orals el que ens permeten segurament és anar un poc més enllà que amb un qüestionari. Amb un qüestionari podem fer el que podem fer, però amb unes proves orals segurament podem rascar una mica més, no? Indagar, saber o intentar anar a resultats d'aprenentatge un poc més profunds que simplement contestar la resposta correcta, no? Òbviament, tots els instruments tenen els seus pros i les seues contres de càrrega de treball, de càrrega de tecnologia també, etc. També ens permeten, per exemple, pues, si fas una prova oral, ja siga individual, ja siga grupal, pues, identificar si alguna cosa no la veus clara, si a lo millor no totes les persones del grup han col·laborat de la mateixa manera, etc. No? I també n'hi ha molt escrit en quant a tipus de preguntes que se poden fer. No? Preguntes més de fonamentació, preguntes per intentar generar evidències d'aquest treball, etc. Ferramentes, pues, bueno, n'hi ha moltes de videoconferències, com hem vist en aquests últims mesos, i simplement, òbviament, suggeriria la que la universitat ha agafat, no? Perquè al final més o menys totes funcionen igual i a missa ja tenim la facilitat
i està autoritzada per la pròpia institució. Un altre instrument que ens pot donar informació a l'hora d'avaluar i avaluar en línies és l'observació. Al final, l'observació no deixa de ser recollir evidències, recollir informació d'una manera almenys sistemàtica o sistematitzada, no? Podem també fer servir les tecnologies per a recollir-lo d'una manera prou àgil i no morir en l'intent, perquè sabem, no?, que tenim molts alumnes i que això de vegades és complex. Un altre exemple, en una altra assignatura, el que fem és utilitzar Twitter. Twitter, sabeu tots el que és, i el que nosaltres hem fet ahir és crear un hashtag, una etiqueta, una espècie de canal, i animar a l'estudiantat a que compartisca les seues reflexions, els seus productes, els seus comentaris, fent servir aquesta xarxa. Hem vist, en el nostre cas, i no té per què ser sempre així, que els és molt més àgil i molt més adequat que utilitzar els fòrums de l'aula virtual on no parla ningú per molt que ho intentes. I el que vam fer va ser intentar sistematitzar un procediment per recollir tot el que passava en aquestes xarxes. Sí, jo tinc tota la informació dels meus alumnes, de quants tuits ha publicat, de quants likes o de quants retuits. Segurament no és la informació més útil, però també puc anar després a aquests tuits que han sigut reelaborats, que tenen una mica d'informació i ho tindreu d'una manera prou estructurada. Bé, acabant d'instruments, productes i portafolis. Quan treballem docència en línia i especialment en màsters o així que hem tingut, un dels grans instruments d'avaluació són els productes, és a dir, que els estudiants creen coses, no? I, clar, les tecnologies també ens permeten fer productes prou enriquits audiovisualment. Podem demanar des d'un treball, òbviament, que doncs, ho fem des de sempre, a un treball en vídeo, no? Doncs que ens creen un vídeo al final o diferents vídeos depenent en cada tema i que serà ese objecte d'avaluació. O en altres carreres, a lo millor més tècniques, un programa que codifiquen, etcètera, etcètera, no? També n'hi ha un altre instrument, i n'hi ha molt escrit, podeu buscar, si necessiteu informació també us puc passar, sobre portafolis. Portafolis no deixa de ser un dossier d'aprenentatge on anem recollint totes aquests productes i ho podem fer més bé com això, com un dossier de recull o d'un tipus més reflexiu, on generem o afavorim que l'estudiantat reflexione sobre el seu procés d'aprenentatge. Aquesta és una altra assignatura en la que dono classe, que és del grau és més bé d'enginyeria, si tenim un grau que és de videojocs, que no deixa de ser una informàtica, i en l'assignatura aquesta de videojocs didàctics els fem crear un videojoc, i un videojoc real, que han de crear i guardar en el seu portafolis, que no deixa de ser una pàgina web on publiquen aquests jocs en obert perquè qualsevol persona els pugui utilitzar. Això, òbviament, per a ells té implicacions, perquè bueno, volen crear un bon videojoc. A més, serà un videojoc en obert, descarregable en la tenda d'aplicacions. També el servís a mode d'empleabilitat. No és el mateix doncs, passar la carrera que tindre ja el teu portafolis on després pugues evidenciar aquests treballs reals que has fet durant la carrera, no? I tot això ho tenim contra una rúbrica d'avaluació, amb els criteris que hem definit al principi de contingut, de temes didàctics, etc. Bé, i sí, ja com a últim instrument, parlar de que també com estem avaluant competències o treballant competències, n'hi ha un altre tipus d'instruments d'avaluació que ens permeten afavorir experiències on evidenciar aquests aprenentatges. Per exemple, un dels que s'han popularitzat també en els últims anys són el tema dels simuladors. Simuladors, entorns simulats, on podem generar activitats paregudes al món real i traure d'ahir evidències sobre l'aprenentatge. Sí, fiquem diversos en pantalla, des de simuladors del camp més mèdic, de l'infermeria, on han de seguir una sèrie de passos i, per tant, aquest simulador el serveix per a entrenar aquests passos o per a recollir evidències de si ho saben fer o no, o, per exemple, el Simula, que és un simulador fet a la URB, al grup Arget, utilitzat tant per als estudiants d'educació com per a altres. Recorde, en aquest cas, el projecte Simula amb estudiants de màrqueting, de turisme, on tenien que crear una fira de turisme, els estudiants estar ahí i treballar aquestes competències transversals que després eren avaluades per a les assignatures. I altres, doncs, com el Virtual Prex o Virtual Lab,
d'altres llocs, no sé si això és una PCR o què, i tenen que seguir uns passos els estudiants si són avaluats a través d'estos simuladors. Bueno, per això fa falta sistematitzar aquest procediment, decidir què competència vaig a treballar, què resultats d'aprenentatge generaran aquesta competència i, finalment, crear o generar activitats que siguin el més paregut a la realitat. Vaig ràpid cap al final. Estratègies i claus per a l'avaluació en línia. Aquesta és la UGI, no? Una foto aèria. Imagine que molts de vosaltres coneixeu la UGI. És una universitat com la URB, prou jove, prou moderna, més o menys ben equipada a nivell tecnològic. Estos últims mesos, pues, pareix que ens hem fet tots bojos intentant ficar webcams en les aules i demés, com en la major part de les universitats. També, en els últims anys, vam generar un procés, que li vam dir plaugi digital, de transformació digital de la institució per afavorir la formació digital de la comunitat universitària, generant recursos, guies, materials, portals, etc. I pues, quan va arribar el tema de la pandèmia, van donar també unes instruccions, com dia abans, no? Pues, per a com havia de ser aquesta formació híbrida, quines coses tenien que ser presencials, quines coses podien ser de manera virtual. Van fer molta formació, per exemple, en avaluar. Vam tractar d'animar a la gent a que se plantejara processos d'avaluació continuada, perquè segurament, perquè tenim moltes evidències que per molts sistemes de control que generem, les proves tradicionals, per molt que siguin en línia, no acaben de funcionar bé i, per tant, animar a la gent a que se plantejara altres tipus de procediments d'avaluació, doncs, de tipus continuada, que pogueren tindre evidències i que, fins i tot, doncs, si se produïa un altre confinament, poguerem acabar el curs amb evidències d'aquest aprenentatge. No obstant això, també vam fer algunes recomanacions per si la gent volia fer proves d'avaluació en línia, les teniu ahí en pantalla, però van arribar els exàmens i també un gran nombre d'assignatures va continuar fent avaluacions presencials. Aquesta és una foto, no? És a dir, bueno, ho vam intentar, teníem formació planificada i demés, però n'hi ha coses que costa canviar-les. Pel que diem també abans, doncs perquè les pràctiques d'avaluació, les emocions que moltes vegades molt generen això, estan molt arrelades i costen molt de canviar. A banda de la formació i a banda de que, en molts casos, doncs també el tema de la presencialitat és rellevant. Altres universitats, com per exemple la Universitat de Queens, té estratègies de com fer bons procediments d'avaluació. Vos deixa simplement l'enllaç per a que li doneu una ullada si se vol fer una avaluació de tipus continuat, de tipus reflexiu. Tenen molts recursos. Alguns dels instruments els he mencionat abans, però n'hi ha altres, com els que apareixen en pantalla, que se poden fer servir al llarg del procés d'ensenyament i aprenentatge, no? Per a tindre evidències d'aquest aprenentatge. La Universitat de Nova York també va generar aquesta pàgina web, que me pareix molt útil i interessant, on diu, si jo vull fer això, puc utilitzar aquestes ferramentes. Crec que és una forma prou àgil i fàcil d'entendre. Dir, jo vull fer això, quines me doneu? Bueno, i ahí apareixen algunes paraules com proctoring i demés, que no vaig a entrar, però que, si voleu, després en el tema de debat podem comentar. Així, igual, quins instruments i quines alternatives, ja siguen síncrones o asíncrones, podríem fer servir. I un altre dels exemples, que simplement vos el deixo si apuntat, és este vídeo de la UOC, de la Universitat Oberta, que tenen molta trajectòria i experiència en fer avaluació i que pues, podem veure una espècie de muntatge, no? De dir, val, si jo vull fer un procés d'avaluació continuada, puc dissenyar una sèrie d'instruments i, per exemple, ficar una avaluació per videoconferència, una prova oral, que al final el que fa és verificar tot l'altre. El pes està en aquestes activitats d'avaluació continuada, però tinc evidències de qui és la persona i què ha sigut ell fent una xicoteta prova al final per tal de comprovar qui és l'autor. I així acaba, que ja veig que vaig molt mal de temps. Reflexions finals. Una de les primeres, la importància del disseny i de la diversitat d'instruments. Què vull dir amb això? Pues els instruments d'avaluació tenen unes potencialitats i també tenen uns dèficits. No tots ens valen per a tots. I triar quin és l'instrument en cada moment és
és important conèixer-los i és important barrejar-los, no? Tindre una estratègia compartida. La CRUE va publicar, per exemple, este informe on dia estos són els instruments que se poden fer servir, quines implicacions i quins riscos tecnològics té cada un d'ells, no? Pues des de sobrecàrrega de la xarxa a altres temes, no? També, així a la UGI, vam fer aquest tipus d'esquemes on diem, bueno, podeu utilitzar aquest tipus d'instruments, tingueu en compte això, pues que alguns són més adequats o menys adequats per comprovar l'autoria, és a dir, que és d'elaboració pròpia, o per comprovar la identitat, que la persona que està contestant és realment aquesta persona i no una altra, no? I no hi ha ningú instrument perfecte que ens va a donar pistes d'una manera automàtica i automatitzada sobre qui és. Però combinant molts d'aquests instruments segurament tindrem una foto molt més completa. Estos seran alguns exemples d'algunes assignatures on havien ficat diferents instruments amb diferent pes a la nota final i el propòsit de cada un d'ells, no? Pues uns, per exemple, per a evidenciar els resultats, pues treball en grup. Un altre, pues, per a tipus test, xicotets test, després de cada examen, de cada tema, per comprovar que coneixien d'aquests coneixements. Val, a lo millor ahir el tema de la identitat no està tan clara, però finalment fem una prova tipus oral per tal de verificar l'autoria i la identitat de tot, que no té un gran pes en la nota, però que acaba de comprovar tot l'altre. Bueno, diferents muntatges així. El segon aspecte així de reflexió que també deixen en l'aire és la importància del feedback. Si volem fer una avaluació adequada en línia i que tinga realment aquest aspecte formatiu i formador, hem de fer un bon feedback. N'hi ha molt escrit, un altre informe que vos suggerís que s'ha estat publicat també per Elena Cano, que diu formes de com fer un bon feedback. No tot el feedback val i a lo millor ficar bien, buen trabajo, i ja està, no és un bon feedback. De fet, així hi ha exemples en aquest informe i investigacions que evidencien que, per exemple, un feedback qualitatiu més el quantitatiu en el mateix, el que fa és que el quantitatiu passi per damunt de tot i tu has passat molt de temps donant aquesta retroacció qualitativa, però és tot matisat per la nota final, no? I a lo millor pots tindre estratègies per anar donant feedback d'un tipus qualitatiu i finalment fer-lo, ficar el quantitatiu. O tipologies de feedback, no és el mateix el feedback que el feedback o el feedforward. Ho teniu en aquest informe millor explicat. I ja finalment, i per acabar, ara sí, la importància també de la competència digital del professorat. Els deberes que ens hem tingut que empapar d'aquestes tecnologies i hi havia gent que ja estava treballant en això des de fa molts anys i altres que no i que hem tingut que aprendre moltíssim, tots i totes, però és important saber que aquesta competència és una competència docent, és una competència que, per exemple, la Comissió Europea definís, així tenen un esquema de com la definís, que no és només saber utilitzar tecnologies, no és només saber buscar informació, saber compartir un arxiu amb altres o saber com resoldre un problema informàtic, sinó també té implicacions pedagògiques, saber com dissenyar bones activitats d'ensenyament-aprenentatge, com introduir en totes elles aspectes d'avaluació, no? Com aquesta part intrínseca del procediment d'ensenyament-aprenentatge, com donar bona retroacció i feedback, no? I pues, vos suggerís, sé que la URB té un procés també d'avaluació d'aquesta competència digital docent per tal de saber com estem. La Comissió Europea va publicar aquesta espècie de rúbrica que el que ens permet és dir, val, això és el que un profe hauria de saber a nivell digital. Puc anar revisant per veure quines àrees pues, són les més fluixes, quines àrees encara puc seguir formant-me pues, com a aspecte d'avaluació que fica així a la rúbrica. I res més per la meva part. Teniu així algunes referències que vos les deixo en les diapositives i moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Francesc, per la teva exposició i arribats aquí, pues, esperem les vostres aportacions al respecte. Jo, de fet, ja te puc avançar una primera pregunta que l'ha fet Jordi Pujol. I ell, concretament, el que te diu és el següent. Primer, t'agraeix la gran presentació que has fet i, concretament, te pregunta què penses sobre el Mahara com a portafolis digital.
compliria amb els punts que comenta sobre el portafolis de l'estudiant? Val. A veure, tinc mixed feelings, tinc sentiments encontrats, no? De dir, conec la ferramenta Mahara i he estat en alguns projectes on l'hem fet a servir i entenc que si és la ferramenta que la institució ha adoptat, doncs me pareix fantàstic. A mi, personalment, no m'acaba d'agradar massa. No m'acaba de pareixer massa versàtil ni massa actual, però potser és també perquè no l'he dedicat el temps suficient. M'agrada la filosofia de la ferramenta i que, igual que a l'aula virtual, pues, és una ferramenta que podem fer servir a nivell institucional. Entenc que és de codi obert i, per tant, aquesta filosofia m'agrada, però crec que n'hi ha altres ferramentes que segurament avui dia pues, són més versàtils o... però segurament no tinc una única resposta. En molts casos crec que també depèn de la pròpia titulació. En les carreres aquestes més informàtiques que abans comentava, tindre un repositori en GitHub, per exemple, o així un lloc per a penjar videojocs en ferramentes de codi obert, és molt més adequat per a aquests estudiants d'informàtica que el que faran serà programar, crear codi i això serà el seu portafolis, que passar per una ferramenta com Mahara. En el cas dels futurs mestres, nosaltres, per exemple, clar, nosaltres utilitzem les ferramentes de Google a nivell institucional, per això és un poc diferent. El nostre portafolis, al final, és una pàgina web, ja sigui en Google Sites o en Blogger. Per què? Pues perquè fem servir la ferramenta i així no ens fem crear un altre compte en un altre lloc. En aquest cas parlo dels estudiants de mestre, on el que volem és que no només tinguem un portafolis d'evidències per a després avaluar-los, sinó que vagin construint la seva pròpia identitat professional. És a dir, arriben sent quasi estudiants de secundària, no? I han de fer aquest canvi de xip, en molts casos pensant ja cap al seu futur professional i demés. Per tant, també en la carrera donar-li ferramentes per anar no només reflexionant sobre el seu aprenentatge, sinó anar construint la seva identitat docent. Nosaltres, lligat a això, doncs el nostre portafoli sent mestre és el blog i el Twitter. Doncs per què? Doncs perquè, per exemple, en Twitter hi ha una gran comunitat de mestres que debatixen fora d'hores, qualsevol nit o cap de setmana i demés, i que els nostres estudiants coneguen això, coneguen les associacions de mestres i demés, fer-lo en un lloc com Mahara més tancat ens pareix una mica artificial. Per això anem a altres coses molt més obertes i flexibles. Però entenc que a nivell institucional moltes vegades ferramentes així poden ser més adequades. No sé si algú té una altra opinió que segurament més fundamentada. Moltes gràcies per la resposta, Francesc. Sisplau, voleu plantejar diferents qüestions, aclariments? En tot sí. Cas... Sí, hola, Francesc. Vinga, Tània. Anna. Sí, bon dia. Gràcies per la presentació, Francesc, com sempre. I, bueno, només volia preguntar-te pel cas de la vostra universitat, quin ha sigut més l'estil d'avaluació? S'ha tendit més a qüestionaris online? Heu provat això de l'avaluació per proves orals? Una mica saber la vostra experiència. Gràcies. De res, Tània. I gràcies per les paraules també. Val. Principalment, l'avaluació ha sigut una avaluació clàssica per examen final i presencial. Vull dir, mentiria si digués el contrari. Val? I ha hagut molta pressió i tots... I fins i tot la pròpia institució, els representants d'estudiants, tots han jugat el seu paper, com és normal també, i sabem que és una situació delicada. Però com deia abans, l'avaluació és una cosa que està molt arreglada a cada un i canviar-ho és molt complicat. Nosaltres sí que vam donar unes instruccions per a que la gent poguera plantejar-se maneres alternatives d'avaluar. I instruccions i formació per a fer altre tipus d'avaluacions, tipus oral. N'hi ha algunes carreres que ja tenen molta tradició en fer proves orals. Per exemple, tots els de dret. Els de dret habitualment ho feien i, per tant, el C és una ferramenta molt adequada. Altres titulacions que potser pues, feien algun tipus de presentacions pues, han passat fàcilment a fer aquestes presentacions grupals utilitzant videoconferències i era part d'aquesta nota.
entrega de treballs i demés, doncs també moltes, però si mirem números, crec que estem al voltant d'un 60% de tots els exàmens que han sigut de manera presencial i amb examen final. Nosaltres, tot i que vam tancar al final de, després de Nadal, la presencialitat en les carreres, vam intentar garantir que aquell professorat que volguera fer els exàmens presencials tinguera la possibilitat, habilitant, per exemple, pavelló poliesportiu, separant a la gent, com les fotos que hem ficat abans, per a que pogueren fer-ho. Tot i així, bueno, ha hagut una amalgama. El 40% de les altres, molts d'ells, crec que més o menys un 20% era gent que ho havia fet a través de proves d'avaluació continuada de diferents activitats al llarg del semestre. L'altre 20% van ser principalment algun tipus de prova en línia, de tipus exàmens, qüestionaris i demés a l'aula virtual. El que nosaltres, les instruccions que donaven en ICCAS, suggeríem que no fos un percentatge gran en la nota final, els qüestionaris, més que res perquè, i abans ho he mencionat molt de passada, no hi ha cap sistema de proctoring que realment funcioni. I, per tant, no van a tindre mai evidències de que si te ho jugues tot a un examen tradicional final en línia, pues que no se copien, no se intercanvien respostes, etcètera. No? Per això animàvem a avaluació continuada i, de cas de no voler fer-lo, pues podies fer-lo d'una manera presencial. En el cas de fer avaluació en línia de més, pues no, sí que pues podíem suggerir que el qüestionari tinguera una sèrie de preguntes, que tinguera a lo millor que pogueren activar la webcam per a simplement veure a la gent que estava contestant i de més. Algunes pautes sí que vam donar, però per això el 60% van ser proves presencials. Molt bé, Tània, gràcies. Sé que Vanessa Esteve també ha plantejat una pregunta. Vanessa, si li vols fer la pregunta directament a Francesc, si no, la faré una lectura. Hola, Francesc. Buenas. Moltes gràcies per la teva presentació. Sempre aprenem moltíssim i ens dones moltes referències. I voldria saber una miqueta més quina opinió tens sobre l'avaluació 360. L'auto, la coetero, si l'heu utilitzat, com ho veus com a estratègia també formativa, no? del mateix estudiantat que es posa davant d'avaluar, no? Del procés d'avaluar el seu treball, el d'un company. I, bueno, volia saber la teva opinió. Gràcies. Moltes gràcies, Vanessa. Sí, l'hem utilitzada, per exemple, en el cas este de videojocs que abans contàvem, que havien de crear un videojoc. Teníem generat un procediment d'estos d'avaluació 360, 360 graus, no? Que combina, al final, un xicotet pes de la nota, no recordo el percentatge, era una autoavaluació. Un altre percentatge de la nota era la coavaluació, és a dir, els grups, en aquest cas eren grups prou competitius i, per tant, havien fixat prèviament una rúbrica que vam tindre que negociar també, perquè tots volien fer uns grans productes i demés, i ahir va haver prou resistència. No sé si n'hi hauran altres opinions al respecte, no? Moltes vegades avaluar-se i avaluar el treball dels companys costa. Però jo crec que també és part d'aquest aprenentatge, no? I dir, bueno, no, és que tindràs una rúbrica, tindràs unes instruccions i és molt important també aquesta mirada. I després també teníem una part, òbviament, una part significativa de la nota, que era la nota del professorat de l'assignatura. A mi és un procediment que m'agrada establir-lo, no només perquè la nota, a més és que després quan veus les notes que s'han ficat entre els companys, l'auto i demés, coincidissin prou amb la nota que hem ficat nosaltres. No només això, sinó perquè té un element formatiu, sens dubte, important, que crec que també com a institució universitària és interessant. És interessant que s'avaluen, que facin reflexió sobre el que han après i també que donen una ullada als altres treballs. No sé, segurament tindreu més experiències en això d'avaluació i de coavaluació. Com ho veu vosaltres, vos costa engegar aquests processos o la gent de seguida ho accepta? No ho sé. Molt bé, Francesc. Vinga, més preguntes, més qüestions. Aixeca la mà. Tu mateixa pots intervindre, tu mateix. Hola, bon dia. Tina? Jo li volia preguntar al Francesc. Creus que és bo o que s'hauria de compartir la rúbrica amb els estudiants, els alumnes, i una mica el que deies, pactar-la o comentar-la, no sé, tenir la seva, no sé com dir-t'ho, la seva acceptació
o només presentar-la perquè sàpiguen com i de què se'ls avaluarà? O és més positiu si la pactes i si tothom està a gust amb aquesta rúbrica final? A mi personalment m'agrada fer-ho, però entenc que és una decisió del professorat de l'assignatura i tinc experiències de les dues maneres. De vegades en alguna assignatura nosaltres hem fixat els criteris i hem fixat els pesos a cada un d'aquestes dimensions i en altres moments hem volgut, perquè teníem aquesta intenció de que ells també s'enteraren des del principi de quines eren les característiques del treball que volíem que tinguera i, per tant, el negociar-lo des d'un principi que ells sàpiguen quins seran els elements necessaris per a tindre un treball excel·lent. I entre tots, en aquesta primera sessió, ho acabem de definir i ho acabem de tancar. Crec que és enriquidor. A mi, personalment, no m'ha generat mai cap problema, no? Però també entenc perfectament que una altra persona pugui decidir que aquesta és la rúbrica que tenim en l'assignatura i és la que ha de fer. No sé si teniu altres experiències al voltant, però això a mi m'agrada intentar pactar-la, no? De dir, vale, jo tinc uns mínims, òbviament, i tinc unes coses ja a priori definides que sé que vaig a introduir, però m'agrada acabar de negociar-la amb ells i elles. Molt bé, Francesc. Javier, he visto que has apuntado también una pregunta, ¿la quieres hacer directamente? Sí, que por texto igual es un poco aburrido. Hola, Francesc. Muy buenas. Primer de todo, muchas gracias por la exposición. Ha estado súper profitosa para el meu entendre. Gracias. Mira, abans de fer la pregunta, amb això de la rúbrica que comentabas, jo crec que com a mínim, lo que sí que és positiu és compartir-la. Si no consensuar-la, por lo menos compartir-la abans, perquè crec que una cosa és la part d'objectivitat que pot donar utilitzar-la per a la retroacció i la correcció, i una altra cosa també que, a més, si la comparteix abans, pot ser un instrument útil per a orientar l'aprenentatge i el treball de l'estudiant, no? I això penso que sí que, independentment ja de consensuar-la o no, que, com ho dius tu, entenc que és més personal. Això podria aportar sobre això. I després, la meva pregunta o el meu comentari anava més a la part de la introducció, quan distingies entre e-learning, docència a distància, els diferents models, ¿vale? Era a ver si qué te sembla si, bueno, no sé si caldría aprofundir o en las diferencias entre e-learning y docencia a distancia que puc ver fer, si veus un possible risc en el context universitari en general, que aquesta docència a distància que hem fet ara, no? Que no s'han volgut esforçar a fer durant la pandèmia, faci que pensem que això sigui learning i confundir aquests dos termes i quines conseqüències de futur podria tenir un camí o un altre, no? A veure si podríem comentar una miqueta sobre això. Gràcies, Javier. És un tema força interessant. Els possibles riscos i... Clar, jo entenc que l'e-learning com un procés planificat, un procés ben dissenyat a priori i on tant la part de continguts, però no només de continguts, sinó d'interacció, de processos de comunicació. Jo entenc l'aprenentatge com un procés de construcció col·lectiva d'aquest coneixement i, per tant, per a mi és essencial i necessari que això se doni. I, per tant, dissenyar-ho a priori per a generar aquests espais, aquests moments i aquests processos d'interacció, de discussió i demés, els veig necessaris. Riscos que jo li puc veure, clar, quan no ho entenem així, quan entenem això de dir no, és que no ho hem fet bé doncs perquè no hem fet bons vídeos. Bueno, doncs podria ser que no hem fet bons vídeos i que els haguem pogut fer de més qualitat. Però per a mi, a lo millor això no és el més essencial. I si ens centrem, per exemple, en uns models híbrids, de dir híbrids o especialment flexibles, on els una cosa són els continguts, que hem de dissenyar-los superbé en uns vídeos en molta qualitat i això serà l'assignatura. I l'estudiant el que fa és consumir aquests vídeos, acabar fent un qüestionari final i punt final. Doncs a lo millor no necessitem tant de professorat. A lo millor necessitem gent que ens dissenyi bons vídeos i que pues, l'estudiant, igual que consumís Netflix i consumís serveis d'Uber i companyia, pues que consumís què? El que li dona la gana i que mos avalue amb likes. No? A mi això me genera cert neguit.
No sé si anem cap a una universitat obert, no? On pues, això, tot enlatado, i l'estudiant que se ho veig que a l'hora que siga i on el professorat simplement això, acompanye, qualifique, dona el títol final i ja està. No? I per a mi el e-learning i el bon e-learning és una altra cosa, és una discussió compartida, és un disseny previ i és una interacció constant. No sé si un dels riscos podrien anar per ahí, en convertir-nos en fàbriques de títols i d'empreses certificadores, no? No sé, tu com ho veus, Javier, que tu tens més... Bueno, sí, lo veig una mica així, eh? Aquesta confusió pot acabar en una deriva de pèrdua de qualitat en certes coses. En el sentit del que dius tu, no? Precisament tot el que has explicat o el que estava darrere de tot el discurs que has començat al principi era la integració de l'avaluació en el procés d'aprenentatge, no? Llavors, aquest sistema que acabes de dir tu va, bueno, és plenament contrari aquí. Entenc que el verdader aprenentatge no es dona mirant un contingut o escoltant fins i tot un docent en una videoconferència, no? Sinó fent aquesta pràctica i en la pròpia retroacció contínua del docent, on realment és on hi ha un aprenentatge. Llavors, entenc que si aquesta deriva, no? Cap a crear continguts, posar i ja te posaré una nota al final, pues no sé si no estarem convertint en fàbriques de MOOCs, no? I de MOOCs X en aquest sentit. I a lo millor realment... no són necessàries tantes universitats en aquest cas. Correcte, no són necessàries tantes universitats i penso que el valor que pot aportar una universitat precisament és el docent, tot i que sigui virtual, el docent. I no necessàriament el moment síncronos, penso que el moment asíncronos en aquesta retroacció i en aquest acompanyament de l'estudiant. El que passa que, clar, entenc que tota aquesta inèrcia que hem tingut ara es pot fer veure que, hosti, pues, és molt fàcil fer les coses online ja, però cal tenir el pes sobre el punt de la qualitat de com vas, no? És la meva visió de l'assumpte. Muchas gracias por dejarlo compartir. A tú. Gracias, Javier, por las aportaciones. Més qüestions que voleu fer, sisplau. Més preguntes. Bé, Francesc, pues sembla que la gent ja no fa més preguntes, suposo, perquè han quedat molt, molt satisfetes amb tot el que has exposat. La veritat és que el tema que has tractat l'has fet en un moment super, super rellevant per la situació en la que ens trobem i sobretot perquè tota la controvèrsia que hi ha hagut durant aquestes últimes setmanes sobre els temes d'avaluació, l'avaluació, malgrat tot el que ha passat, encara crec que s'està donant massa rellevant a la sumativa. A lo millor en aquest procés hem de tindre anar més a la contínua, formativa, però clar, això és un canvi de cultura i suposo que serà una mica difícil i espero de totes maneres que aquesta situació de crisi al final sigui una oportunitat per a créixer d'una altra manera, dins de l'entorn universitari en particular i de l'educació en general. D'acord? Molt bé, doncs agrair-te molt tota la teva intervenció i un plaer total haver estat amb tu compartint tot aquest contingut i la teva exposició. Moltes gràcies, el plaer és totalment meu. Seguim en contacte. D'acord, molt bé. Pues, adéu, moltes gràcies. Gràcies a tot, adéu, per la adéu. Presència. Una salutació molt cordial.